Utopies persistents és el títol de la nova mostra del Museu de Granollers, on es recullen algunes de les 42 obres que el crític d'art Manel Clot va adquirir pel seu fons entre finals i principis del segle XXI. Per encàrrec de l'Ajuntament, aquestes obres es van comprar per enriquir el fons del museu. I ara, per primera vegada de forma unitària, es mostra una part molt representativa d'aquesta col·lecció d'art contemporani. Hi trobareu un recull d'art contemporani fet amb un gran criteri curatorial, reflex de diferents formats, diferents tècniques, diferents llenguatges i diferents gèneres del que va ser les pràctiques artístiques contemporànies als anys 90 i 2000 a aquest país. Una mica el resultat del treball de Manel Clot. Clot va morir el març de l'any passat i ara el museu li ret homenatge a través d'aquesta exposició. Molts veïns de la ciutat i vallesans amants de l'art i la cultura s'han apropat al museu per veure l'exposició. Manel Clot va ser molt rigorós. És una adquisició per un museu públic i va a l'avançada. A l'avançada vull dir que en aquell moment que s'inicia, 1989, 90, 91, 92, encara no hi ha, no existeix el mapa, el MACBA. Jo penso que la política d'adquisicions del Manel continua una trajectòria que s'inicia des dels seus començaments en aquest museu. La mostra Utopies persistents es podrà visitar al Museu de Granollers fins al mes d'octubre de l'any vinent.